Avui és dimecres 11 d'octubre de 2006. Això és Ràdio Metropol. Aquesta setmana mateix, dilluns, es va inaugurar a Terrassa un equipament que beneficiarà tota la comarca. Es tracta de les millores que s'han aplicat a la ja existent planta de compostatge del Vallès i que ara, a més, comptarà amb una secció de biometanització. I és que IKEA vol obrir un nou centre molt a prop de casa nostra, a Sant Cugat del Vallès. Això comporta uns certs problemes en una zona on aniria destinat que cau molt a prop de l'actual centre comercial de Sant Cugat i al marge de l'autopista AP7, B30 pels amics. Des de la setmana passada, una de les zones ecològicament més afectades de la nostra comarca ja té un punt d'informació. Estem parlant de la Plana del Castell, la zona de creixement de Cerdanyola del Vallès en direcció a Sant Cugat. Amb la Norma Vidal ens anem cap a Terres de l'Ebre. Aquesta setmana porta una proposta força diferent a la de la setmana passada. Com ja has dit, es tracta d'una excursió al sud de la costa catalana, a les Terres de l'Ebre. Un dels espectacles naturals més sorprenents de les Terres de l'Ebre es produeix quan el riu arriba al mar i es forma un delta. El resultat, un delta, però a part, unes platges i unes llacunes amb una personalitat única. Bé, doncs el Romà és el nostre corresponsal a les Terres de Tarragona i ell opera des de Mont-roig del Camp. Doncs bé, suposo que la majoria d'oients no sonarà a Mont-roig, però potser sí Miami Platja. De moment, Miami és una urbanització de Mont-roig. Dic de moment perquè ara mateix concentra més de la meitat de la població del municipi. A causa d'aquesta setmana, la Lliga no li ha anat massa bé a l'equip tarragoní, que es vol refer el més aviat possible de la desfeta que va sofrir a Mestalla davant de València. I el nostre home del cine és en Sergi Calle. Som aquí a Sitges i de moment costa fer una valoració global, ja que falten molts dies encara perquè s'acabi. Fins diumenge hi haurà tot tipus de pel·lícules, retrospectives, homenatges, però de moment sí que podem parlar d'algunes sorpreses i decepcions que hem tingut durant aquests dies. I la pel·lícula que ha servit la polèmica aquest any ha estat Rosenborg. Es tracta de la primera pel·lícula prohibida a Alemanya des de la Segona Guerra Mundial. Aquesta és una molt bona època per a replegar-se a casa i mirar com a poc el dia enfosqueix amb el pas del calendari. I res millor que gaudir d'aquests moments amb els que més us donen en aquesta vida.